estan en este moment, esteu veient, una màquina que és l'encarregada de segar els carrers. Cada part del camp de golf porta una sega determinada i que, a més, ens ve a marcar per els tècnics de la PGA, de l'Associació de Professionals, i hem de mantenir uns nivells d'herba, unes altures determinades i concretes. Des de fa ja una setmana, els greens se seguen a diari. Se mantenen al mínim d'aigua, perquè la faena a vegades no significa consum d'aigua, que moltes vegades s'entén, sinó que és al revés. Nosaltres necessitem gastar poqueta aigua perquè necessitem que el terreny estigui sempre dur. Si el tenim moll, no se pot jugar a golf. Llavors, hem de gastar el mínim d'aigua possible. Així estem pràcticament tot l'any intentant mantenir un nivell mínim que ens ajuda que quan ens arriben ja aquestes fetges, ho tinguem tot començat per donar-li l'acabat final. Per controlar tot això, ens venen una sèrie de visites, cada mes i mig, cada dos mesos, on ens repassen absolutament tots els detalls, on una persona experta de la PGA recorre tot el camp de golf i ens detecta qualsevol problema perquè puguem anar solventant-lo en temps, i tot això fa que quan arribi el moment, ho vegeu tot, a aquests nivells de preparació, d'estar, de presentació, tan bonic i tan agradable. Sabeu que anem a tindre els millors jugadors del món, estan anant en camps, per camps de golf de tot el món, que a vegades no ens dupliquen el pressupost d'aquest club, sinó que ens quadrupliquen o quintupliquen. Però hi ha moltes coses a vegades que en il·lusió i en ganes de treballar es poden fer molt bé sense tindre tants diners. I això és el nostre cas.